xutxets! Avui venim a passar una mica de vergonya, venim a reaccionar als nostres primers vídeos que bàsicament eren TikToks. Cadascuna n'hem portat alguns de sorpresa per les altres, així que sense més preàmbuls, comencem reaccionant en directe a la nostra primera presència digital. Abans de començar, recordeu, subscriviu-vos, doneu-li like a aquest vídeo, comenteu... Vam arribar a 2.000 seguidors a l'estiu, durant l'estiu, molaria molt arribar. Aviam si ho fem possible. Vinga, va, comencem i comencem amb un de meu, perquè sé que hem de començar amb aquest, perquè és un vídeo molt típic, però és que per mi, a dia d'avui, hi havem penjat milers de vídeos, segueix sent un dels meus vídeos preferits, que és el nostre primer vídeo, aproximadament, és el segon, realment, però... Estic passant tan malament, tinc el cor a mil, us ho juro. 500. 1, 2, 3. 500. Millor? Rajola. És que 500. 2, 3. Rajola. 500. Sí. Pèsol. Sí, grande. Bueno, és que ets boníssima. Podem aturar-nos un moment a apreciar el sigrante. O sigui, trobo que la paraula sigró en castellà, clar, és difícil. Sigrante és la versió més divertida que he sentit mai. I que sona bé. O I sigui, piruelo. continuo pensant ara, és fantàstic, sigró, sigrante. No. Clarament sigró és sigrante a partir d'ara. O sigui, mai més garbanzo, ara és sigrante. És que no en teníem ni idea. Ni puta idea. Ara ho faig... Mediano! Hem augmentat molt les nostres capacitats castellanils, fora bromes. Mediano i mitjón. Mira-la. Ui, tova. Es va sorprendre ella mateixa. Quants likes té aquest puto vídeo? 113.000 likes i 2.000 comentaris. És I de visita. En parlem d'això. De visites... Ai, no m'ho deixo mirar. És molt fora. Milions, té milions de visites. És que recordaré sempre el fer així i que pugés, o sigui, una bestiesa cada vegada que fèiem això, Déu meu. O sigui, nosaltres evidentment ens vam posar a fer vídeos per fer la broma, però l'últim que ens imaginàvem era que es viralitzés tant. O sigui, evidentment era un format és molt bo, viral. Però clar, no ho sabíem, no ho en aquell sabíem, moment ho vam fer per... Sí, però vull dir que ja era un format divertit, saps? Que et pot entretenir, que qualsevol persona podria Però no ho creiem, creiem, en aquell moment nosaltres no creiem No sabíem ni el que era un format, vull dir, per no saber. Evidentment. En tinc molts, nenes, no sé quin és el millor. Aquest m'ha encantat. No sé, és que ens la pelava tot i fèiem una cosa i la penjàvem. Sí. Posa'l, sisplau. Vale, acompanyeu-nos a fer una cosa totalment de persona adulta, que és una instància general. De moment, fàcil, tot dades, bla, bla, bla. Raó social, us sembla suficientment de pes? Pàrquing, com a raó social. Raó social? Una cosa, una raó social. No és l'assumpte. Ben bé fent coses de gent adulta sense ser urgents. I És boníssim. la veu. Famosíssim, això. La veu, estàvem superescatxarrades. Joana, exposo. Exposo com? El pàrquing de Besalú està fet merda. Hi ha més batxes que pàrquing. El pàrquing... A veure què us sembla. Que exposo que el pàrquing... Hi ha un comentari que se sent de fons que diu ja sé què podem criticar, perquè és el que nosaltres ens dedicàvem a fer, vale? Molestava alguna cosa? Vídeo criticant. He de dir que jo si veiés aquest vídeo ara, potser comentaria algú rotllo Grafí del 4, lo típic de qui no té feina el gat pentina, però és que el fort és que nosaltres sortíem de treballar a l'hostaleria, que teníem molta feina i ens dedicàvem a fer una instància. L'hora i mitja de descans que teníem anàvem a un bar a fer vídeos El criticant pàrquing de coses. Besalú és una merda, és que de veritat. El segueixo. La sorra del final no està en condicions. Hi ha molts de forats. I quasi em toquen el terra del cotxe. Sí, rasco. Rasco! Sol·licito que ho arreglin. No, que s'inverteixi una mica de fons públic del poble per arreglar el puto pàrquing. Ai, em pixo! Que s'inverteix...
Vale, exposem que el pàrquing de Serra del Firal no està en condicions, que hi ha molts de forats i com toca els baixos del cotxe i que quan plou tot s'embasses i no s'hi pot aparcar. I sol·licito que s'inverteixi diner públic per solucionar aquest problema que afecta a molts veïns. Per la cara. Apanyau. Espera't, que surts tu fent Una coses. instància, aneu a l'Ajuntament del vostre poble i poseu, no sé què, Ajuntament de tal poble, instància. L'Ona explicant com fer una instància. Heu de posar-vos, em fa una mica de vergonya que sàpiguen que sóc jo, però Bueno, no li feia vergonya que per salut sapigués aquest vídeo quantes visites té, perquè És que no ho puc veure perquè me'ls he descarregat. Merda! Sentim informar-li que ha caducat la civilització abans d'acabar el tràmit. Resum, fer instàncies és molt complicat. Jo què collons estic fent? Aquest tros no penso posar. Si voleu veure el ball de la Núria, aneu a buscar aquest vídeo que és boníssim. Sí, perquè no ho posaré. El que primer us porto no l'he acabat de veure perquè a mi em fa molta vergonya veure, molta exagerada. És un 10. Jo crec que és dels primers és un 10 que vam fer. Segur. I el primer és un 10 que es va dir, em fa molt de riure i encara ens fa riure. És un 9, però li encanta tocar-te la guitarra a tu. T'estimo. Una cosa, quant de temps vam estar rient-nos de la gent que tocava la guitarra? Bueno, encara ens en podríem enriure. Però com que ens feia gràcia imaginar-nos que en una cita un home o dona, o el que t'agradi, es posés a Ranga-te can, Núria! Sí, com a cantar-te una cançó a tu. I tu allà així. Sí, què faig ara? I he de dir que en una cita, ok, però també perquè això passava en un grup de gent, en un bar, de cop arribava el de la guitarra i... I tu sense haver-ho demanat havies d'escoltar el guitarrista de turno. Ai, mortal. És un cinquillo, però és de professió fisioterapeuta i cuiner. Vale, és un 10, ties! Un 10 no, però amor de la meva vida. Un 8. Vale, és un 9, però vota Vox. Ai, no tio. No, Un 0. Què vols que et digui? És molt complicat. Massa. És molt complicat. Escoltem. Vale, és un 9 Saps el que m'agrada molt? Diu- Que en aquesta època no hi havia els talls. Jo vaig tallant el vídeo i vaig tornant a començar el vídeo 10.000 vegades, saps? Però m'encanta. Que la seva ex està loca. Un 6. Un 6, un 5 i mig, 6. Clar, és que és un 9 i mig. Ja, és que... Ja, tio. És un 8, però... Aquest vídeo ara no arriba a 10.000 visites, És I super tant. llarg, és molt llarg. Però És hiperllarg, no hi ha talls. Però diem coses que ningú pensa. Tothom pensa el mateix No, com em refereixo que és un 10. No, però que ningú se li ve el cap. No, però que a mi... Vota Vox. Vale. Serà un 10. Zero, clar. No, però a mi m'ha fet gràcia la sortida del cuiner i fisio. Dius, mira-lo. Ella. A veure què més diem, ara jo estic intrigada. No treballa, o sigui, el mantenen els seus pares i per mi a l'estiu, saps les coses? No, si estudies, No treballa ni a l'estiu. Tampoc. Un 4, fora. Un 4,75. No s'aprova. Vale, jo. És un 9 i mig, però us cau fatal la seva família, en plan, us porteu supermalament. Sí, un 7, jo també baixo 7. Vale, és un 10, però té sarro entre les dents. És un 0. Perquè veiem aquest Sense tipus soroll de important, vídeos, no, quina és que no, bonia. bueno, és que no podria. Vale, jo ja el tinc, És un... Ai, no, espera, que m'ho he de pensar bé. Me l'he de pensar bé, vale, tallem el vídeo, tornem a començar. Però, sempre que sortiu a menjar fora o a fer el toc, és super mal educat. Super mal És que dèiem coses superlògiques, tio. En plan, és un 10 però té les dents podrides. Un 0. De veritat, aquest vídeo com més l'hem anat mirant. És fatal. Bueno, podem acabar, ja està. Sí, Ja està, Hòstia, però m'ha Sí, encantat. Suficient. I ara us hem portat un que em fa molta gràcia, bàsicament perquè hi sortim totes les integrants que vam començar. Ja sé sent quin tan portaràs. votades, no, crec que no. Jo crec que sí. No. El de la Garrotxa. No, Em sisplau. fa molt de riure veure com ha canviat la manera que parlem. És que sisplau.
Sí. No. És la part número 2. És que crec que ho dèiem així. Palabras que si no es de la borratxa probablement no sàpigues. Part número 2. La T al final dels verbs. Pujo, baixo. Per exemple, jo pujo a Barcelona. És que, Núria, se'm fa molt fort veure't aquí perquè et veig tan canviada, però tens exactament la mateixa veu. La És com mateixa que no. parlessis Li ha d'ara. canviat M'ha moltíssim. canviat molt la veu. Però, Ai, A part, sé. jo sempre sento que els vídeos d'abans parlo com si tingués el nas tapat. jo també, no sé per què. Jo t'estimo. Ja baixo del pas. Amb el tabac... Para. El tabac a tot arreu, Sí, això és una cosa que... no hi ha censura. Sort que ho hem canviat. Perquè, Sí, clar, allò de censurar. No, clar, ja es referia a això. Hem deixat de fer apologia. Que el perdem a tot arreu. Poc sé pas què m'estàs dient, sé pas què em dius. M'encanta que poséssim aquí l'aclaració. No sé, no entiendo, no me gusta. És això, vale? I Això és una paraula de la Garrotxa, Drum. o sigui, dona'm un drum, em faig un drum, on és el meu drum? O sigui, engloba el paquet i només el cigarro. A Barcelona no entenem per què ho fa així, però nosaltres totalment al contrari. Toquem el timbre i piquem per quedar l'hòstia. Nosaltres ho de pagar ho fem servir pels diners. La meva veu... Soc molt xava. Molt, molt. Molt. Ho som molt, ho som Tenim molt. veu de nenes Vosaltres no petites. tant, Jo crec que jo sóc la més xava, tio. Què va? Totes. Vaig, nosaltres diem vaig, Que mona, la Laila. com per exemple, vaig a Barcelona. Ai, de fet, El nostre exemple és sempre el mateix. Vaig a Barcelona, pujo a Barcelona, toco a Barcelona. És que és el que fem servir. Barcelona. És el que fèiem servir, no anàvem enlloc més. No som les millors amigues perquè jo sóc dretana i tu ets esquerrana. Això era com un tren que hi havia en el moment. No som les millors amigues perfectes perquè a l'Ona li encanta aixecar-se de bon humor i parlar molt i a mi no. Però a punt tampoc parlar gaire, però és simpatia, saps? Simpatia sí, somriure, no? Exacte. Aquesta veu fa No molt de som riure. les millors amigues perquè la Núria està estudiant 2 carreres i jo no n'acabo ni una. Apunta'm. És que em fa molt de riure. No som les amigues perfectes perquè la Núria és vegetariana i jo vaig sortir d'aquest pou de l'amargura. Què dius? Jo vaig sortir d'aquest pou de l'amargura. Jo ja tampoc soc vegetariana, em va durar pocs mesos. I me la pela, el Sí, pou sí. de l'amargura. No, i després la Núria diu, bueno, jo menjo fuet i pernil. He fet el pas de menjar pernil salat i fuet perquè sempre somiava amb pernil salat. Visca el Nadal, nois! Teníem unes sortides Déu meu, jo molt somiava amb bones. pernil salat i per És això n'he veritat, és menjat. veritat. Visca el Nadal! És que és boníssim. Vale, va. No som les millors amigues perfectes perquè l'Ona no li agrada fer-se fotos amb mi dretes perquè diu que és el seu avant del pis. La vida no canvia. És que no canvia. Tot el que hem dit... Amigues perfectes perquè tu tens gossos i germans i jo ni una cosa ni l'altra. Vale, no som les amigues perfectes perquè jo quan arribo a casa al vespre m'agrada parlar i estar juntes i a l'Ona li agrada estudiar als vespres i a les nits. Ah, sí, estudiar. I poses una cara de que no. Ni no sé si t'ho compro. Ni els matins. Jo no me'n recordo que estudiessis els vespres, no sé per què vaig dir això. O Jo sigui, mai de la vida t'he vist estudiant un vespre. ni un matí. Ni un He matí. estudiat poc a la vida. No m'agrada estudiar, és una cosa que reconec. Havia d'anar a la biblioteca i per això no em veieu. Les millors amigues perquè en aquest dinar que estem fent la Núria vinc amb una macató i jo en canvi li hauré de cuinar. Oh, m'he dormit! No me'n recordava, vale? No podia pensar en tantes coses. En fi, Bueno, vaja, aquest vídeo... Ara us porto un vídeo que no és molt vell, val? No és dels més vells. Vale. El que passa que és el meu vídeo preferit, perquè nosaltres el vam penjar i al cap del temps vam fer la versió rotllo explicant que en aquell moment estàvem enfadades. Però és que jo cada cop que veig aquest vídeo em parteixo el cul perquè vam tenir com tots els ovaris de dir me la suda les putes cares, penjo el vídeo perquè vam decidir fer el vídeo i el penjarem. és que és boníssim. Yeah. Aquí encara no ens havíem enfadat. Bueno, no, El primer no, aquí encara no ens havíem Bueno, tu no discutit. jo ja estava emprenyada.
Però aquí estàs molt ratllada. Aquí ja em vaig ratllar, sí. Oh, però aquest? Aquesta part. I aquí també, crec. No, Ah, a no. tots. És Només que que a alguns tots- ens esforçàvem Sí, en somriure i literal. alguns no s'esforçaven en Literal, somriure. literal. Buah. De gravar una cosa, ens enfadàvem, vida, i decidíem gravar. Ara ja no ho fem, això. Vull dir, No si ara sempre ens ho enfadem decidim hem de fer. baixar molt. No sempre ho decidíem fer, però jo me'n recordo dies que no havíem gravat perquè ens havíem emprenyat. No, sí. Vale, porto un bonus track. M'encanta. M'encanta pel que fèiem, per com ho fèiem. Pesada. Passada. M'encanta aquest vídeo. Bueno, és boníssim que ho féssim les 5, que de Sí, cop sí. semblem les flors mariaes. És que literal. Que, És meravellós. És molt bo aquest vídeo. Increïble. Bueno, com que els vostres han set molt curts, us vull ensenyar dues coses. Va, és Vale, que són però molt bons. prou, eh? Va, bueno, tres, és que n'hi ha Oh, un. no. Sí. Ai, ties, és que són molt bons. I n'hi ha un que m'encanta, que vale, aquest ja no el poso, però que és quan havíem conegut els nostres nòvios i vam decidir fer un vídeo de Ja sé quin green és. flags amb els nois. I Ja comencem sé, a sé dir molt coses jersei que vaig. Sí, sí. Aquest vostre és a Madrid, on decidiu fer És una en reflexió. castellà. Ah, en castellà. No puc suportar-ho, no? Sí, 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 sisplau. ho suportarem. Molt ràpid. Que havíem fet Ai, això! sí, vam fer-ho, tio, ho vam fer. Quina vergonya, el veure, retiro. No, Posa, però que posa, és molt posa. positiu. Hola, hoy venimos a hablar de un tema que creo que es muy importante. És que tinc ganes de plorar de la vergonya. Abans de tot, Venimos a hablar de un tema. abans de tot, he de dir que ens la sudava la música. O sigui, una música que no té res a veure a dalt de tot. No quería tornar a posar el meu hola, buenos días. Hola, hoy venimos a hablar de un tema que creemos muy importante, que es que hay que muchísima Cayetana. gente en España que piensa que tú vas a tener algún problema si tú vienes a Cataluña sin hablar catalán. Pista, no es así. Hoy venimos a... Pista. No és així. No. És un vídeo que nosaltres no haguéssim fet ni en català. És com que us poseu en el paper d'unes espanyoles sí. i les imiteu. De esta creencia que está muy generalizada por España, por eso hemos decidido hacer este vídeo en castellano para que nos pueda entender todo el mundo. Quin castellà més bo que tinc, el tinc Primero pitjor de todo, ara. decir que Cataluña es bilingüe y por tanto no hay ni una sola persona que no hable el castellano, exceptuando niños muy pequeños. O sea que no te vas a encontrar a esas personas porque no existen directamente. Vale, en segundo lugar, Cataluña recibe turistas de todo el mundo, no solo de España, y si tú vas a alguien a hablarle y aunque esta persona al principio te puede hablar en catalán, si ve que tú no entiendes el idioma, no va a cambiar, es que es así. A ver, es que es una realidad. En Barcelona Bueno, Sí, suficient. és meravellós. Ai. I ara us posaré un altre vídeo sense donar-vos un context i vull que em dieu què us sembla, vale? Les persones que es poden permetre anar a moltíssims festivals, com ho feu? En plan... És que cada festival val com 50 putos pavos. És el meu aniversari la setmana que ve, però clar, no hi ha diners. He de pensar el que hem de fer pel meu aniversari. Espera, és que l'altre dia vaig veure una cosa. Mira, planazo gratis. Gratis, m'interessa. Un festival a Sitges. Quin dia? El 5 i 6 de maig. Sobre el teu aniversari, tio. Festival límbic. I hi ha un Ties, és una puta publi, molt ben feta. Però no us sembla? Sí, no Molt està malament. bona. Per ser els nostres inicis. Vale, i després ja acabo, vale? Només vull amb això. ¿Sí puedo? No, claro que no. ¡Sí puedo! Lo hice varias veces. Beso. No, claro que no. Sí. Lo hice varias veces. En bucle! Faré un sticker. Sí puedo. Lo hice varias veces. És boníssim, és boníssim. Aquest és el millor vídeo Ai, tia, que he vist. Remember, jo Jo crec no que sabeu el que he rigut buscant. si a la gent li agrada podem fer part 2 perquè Sí. tenim tants de vídeos de... Sabeu lo bé que m'ho he passat? No, molt de riure. Doncs fins aquí. Ai, adeu, xutxets, like, comenteu, compartiu.